el coneixem com un gran científic català, com un català universal, que va haver de treballar a l'estranger, als Estats Units, perquè aquí mancaven les condicions per fer una carrera científica d'excel·lència. Fou un científic molt reconegut, tenia una gran capacitat de convocatòria, va organitzar diversos congressos internacionals a Espanya als anys 70, als anys 80, quan mirava de tornar, congressos en què van participar força premis Nobel o científics que esdevindrien premis Nobel molt aviat. Soc Xavier Roquer, soc professor a la Universitat Autònoma, a l'Institut d'Història de la Ciència, membre del Departament de Filosofia i soc també membre numerari de la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans. Vinc a parlar de Joan Oró i Florença, un científic català que va néixer el 1923 a Lleida i que va morir el 2004 a Barcelona. I de fet, falten pocs dies perquè es compleixi el 26 d'octubre el centenari del seu naixement. Joan Oró, que va fer carrera als Estats Units després d'uns inicis molt modestos a Lleida, ell havia nascut en una família treballadora que tenia un forn, va estudiar química a la Universitat de Barcelona del 42 al 47. Va intentar, durant 5 anys, muntar un parell d'empreses que no va funcionar i finalment, l'any 52, i aleshores s'havia casat i ja tenia 3 fills petits, l'any 52 va emprendre la seva aventura americana. Havia escrit a 50 universitats per veure quina l'admetia sense haver de pagar les taxes i una d'elles, la Universitat de Rice a Houston, el va admetre. I Oró, l'estiu del 52, va emprendre el camí dels Estats Units amb recursos propis i allà, en pocs anys, va completar la seva formació en química i bioquímica, va fer una tesi doctoral i aviat publicaria articles molt importants en l'àmbit de l'origen bioquímic de la vida. Per tant, va fer carrera als Estats Units, a Houston, va col·laborar amb la NASA, va participar com a investigador a les missions Apollo i Viking, la missió Viking d'exploració de Mart. L'any 94 va tornar a Catalunya, definitivament, i el 99 va portar tot el seu arxiu. I aquest és l'arxiu que va treure la meva atenció poc després de la seva mort, el 2004. Durant anys, aquest arxiu va estar dipositat a les antigues casernes de Gardeny, a Lleida, i fa poc ha estat traslladat a la seu de la Fundació Joan Oró, al centre de Lleida. De fet, el pis que havia estat l'estudi d'arquitectura de l'actual president de la Fundació, un parent pròxim de Joan Oró, Francesc Oró i Oró. I l'arxiu és allà, i és un arxiu riquíssim. Conté moltes cartes d'Oró amb científics molt destacats, premis Nobel, cartes amb polítics, cartes personals, familiars, però també enregistraments d'àudio i de vídeo, maquetes, mostres de la Lluna, llibres, en fi, és un arxiu que per l'historiador és una temptació. I el meu interès i el dels meus companys a l'Institut d'Història de la Ciència i el de la Fundació Joan Oró és que aquest arxiu pugui ser classificat, preservat i posat a l'abast dels investigadors. L'arxiu dona una visió d'Oró que complementa la visió més comuna. Però a mi m'agrada posar èmfasi a través de l'arxiu en la cara oculta, per dir-ho així, de la figura d'Oró, que és tot allò que té a veure amb els suports que va tenir per impulsar la seva recerca. La figura d'Oró no s'entén sense la seva determinació personal, sense el seu esforç, la seva dedicació a la feina i la seva capacitat de sacrifici, és a dir, és una carrera personal, però és també una carrera social, perquè Oró aterra als Estats Units gràcies al fet que els Estats Units estan als anys 50, als anys 60, captant talent internacional. En plena Guerra Freda, els Estats Units no en tenen prou amb els propis investigadors, sinó que estan amatents al talent que sorgeix a qualsevol racó del món. I Oró és una d'aquestes persones que és captada pel sistema de ciència estatudinenc, en part pel enorme atractiu que exerceix sobre ell
el poder fer recerca en bons laboratoris, però en part també per la disposició dels Estats Units, la seva administració, les seves universitats, a acollir i, finalment, donar la nacionalitat a científics d'arreu del món. Ell intenta tornar a Catalunya als anys 70, no ho aconseguirà. Les ofertes que rep, una d'elles de la Universitat Autònoma de Barcelona, on jo treballo, no acaben de reeixir, però aquest altre episodi, més del final de la seva carrera, ens pot dir també moltes coses sobre com la carrera del científic transcendeix l'element personal individual i esdevé un fenomen més col·lectiu, més social, en última instància més polític, perquè Oró fou membre del primer Parlament després de la democràcia, es presentà com a independent per Convergència, va durar només un any i mig al Parlament, ell sempre explicava que lo seu no era la política, però tanmateix en aquell any i mig va fer feina i va posar les bases d'algunes de les estructures de recerca que tenim actualment. A Oró fascinava la qüestió de l'origen de la vida i la seva carrera científica s'envolà en el moment en què va aconseguir demostrar experimentalment al laboratori que era possible sintetitzar una molècula bàsica per la vida, l'adenina, és el nom que té, és una molècula que integra els àcids responsables de la genètica, i Oró va demostrar que era possible sintetitzar l'adenina, aquesta molècula, a partir de compostos inorgànics, a partir d'elements molt bàsics, el carboni, el nitrogen, l'hidrogen, presents molt probablement a la Terra primitiva, estem parlant dels orígens de la vida, i va demostrar que aquests elements, junt amb aigua, eren capaços de crear una molècula essencial per la vida a la Terra. Aquesta fou, l'any 1960, probablement la seva primera gran contribució científica. L'article, la recerca, que el posà al mapa de la comunitat internacional. I la segona seria, el 1961, l'argument que fa en un article que els cometes poden haver aportat a la Terra primitiva els ingredients necessaris per crear vida. Per tant, d'una banda, el paper dels cometes en la creació de la vida a la Terra, de l'altra, la síntesi de molècules bàsiques per a la vida, molècules orgàniques, a partir de material inorgànic. Aquestes són les dues grans contribucions. Evidentment, Oró té una carrera molt dilatada, molts col·laboradors, va fer moltes recerques, però foren aquestes dues les que el posaren en contacte amb la NASA, les que van fer que el convidessin a participar primer al programa Apollo, d'exploració de la Lluna, després el programa Viking, d'exploració de Mart, amb el disseny de petits instruments que viatjaven a bord de les sondes que s'enviaven a aquests planetes i que van permetre reconèixer la seva composició molecular i química. Aquestes recerques, d'una banda, s'emmarcaven en recerques prèvies que Oró va conèixer als Estats Units i han donat després peu a moltes altres recerques. De forma que Oró és molt important no només pel que fa ell, sinó per la manera en què s'inscriu en el que podríem anomenar una tradició o una escola de recerca. De fet, ell crea una escola pròpia de recerca, perquè a Houston, on es va acabar establint, munta un laboratori que atraurà científics d'arreu del món, inclús alguns catalans, que segueixen les seves passes i que jugarà un paper clau en l'exploració de la Lluna i el planeta Mart.